Parc Natural del Saler ja funcionen 8 canons que ajudaran en la lluita contra els incendis. Creen una cortina d'aigua que, tot i no apagar el foc, ajuda els bombers a contindre les flames. 3 canons són capaços de llançar 3.000 litres d'aigua cada minut. Amb l'equip que hi ha actualment instal·lat tenim la capacitat de tirar un camió de bombers per cada minut. És a dir, s'està buidant una autobomba de bombers cada minut. Esta primera fase del projecte s'ha posat en marxa prop de la zona poblada de la Devesa, on resideixen tot l'any 1.500 persones, però que a l'estiu superen les 5.000. Quan estiga conclòs, hi haurà 40 canons funcionant per tot el parc natural. Que permite activar alertas, además, en momentos no solo en incendios, sino en momentos de altas temperaturas para humedecer todo el terreno e intentar prevenir posibles conatos de incendio. En els pròxims dies, l'Ajuntament de València intensificarà la poda de l'arbratge i dels matolls. Porque evidentemente cuanto menos carga de combustible haya, más fácil es que no se propaguen los incendios. A estos 8 canons fixes cal sumar-ne 16 de portàtils que els bombers poden ubicar en les zones de més risc.